avui comencen els treballs, uns treballs que, òbviament, van a ficar llum i taquígrafs 9 anys després de l'accident, amb els mitjans que se tenen 9 anys després i amb tota la destrucció de proves a la que ens hem enfrontat els últims anys, però en qualsevol cas és una comissió on no només s'ha d'investigar l'accident, sinó tota la gestió que l'antic govern del Partit Popular va fer d'aquest accident, intentar tapar la veritat, destruint proves, encomanant a una entitat com HM Sanchis, a més en fraccionament de contractes, una política comunicativa per a tapar a les víctimes i l'accident, i tota aquesta vergonya el que ha de fer-se d'alguna manera és reparar a les víctimes i reparar a tota la societat. És un símbol molt important que, a més, la primera qüestió que passarà per les Corts en el canvi de la majoria a les Corts Valencianes, en el canvi polític que es va produir a partir del 24 de maig, el primer tema fora precisament la reparació a les víctimes del metro. Ja era hora. Aquesta és una comissió que tenia que haver-se celebrat fa 8 anys, en la mesura que s'està celebrant ara, que li dona per fi la veu a les víctimes, que no ho feu en aquesta comissió de la vergonya que dura 5 dies i en la que el que es va fer no és veritat i reparació i la responsabilitat d'aquells que tenien responsabilitat política i de gestió en aquell moment, sinó que es va fer és fer servir una comissió d'investigació per a tapar la veritat, en una de les actuacions més vergonyoses a les que hem tingut que patir la societat valenciana en el seu conjunt i les víctimes particularment en els últims anys. Per tant, jo contenta de que comencen els treballs i, des de luego, expectant de les conclusions que aquesta comissió d'investigació puga traure a la llum.